si el so és suficient i si tenim alguna persona per ahí connectada. Tenim alguna persona per ací o no? Per a que vos puga saludar. Bon dia, Joan Antoni. Bé, molta gent sabeu que jo vaig treballar 17 anys en un taller del metall des que tenia 14 fins que en tenia 31, i Joan Antoni és un dels meus companys del taller i jo molt content de veure'l per ací, a escoltar poesia. Bé, jo ara, com això no tinc molta pràctica, ara estic veient ja a dalt que n'hi ha un ullet i en l'ullet em diu que n'hi ha ja 9 o 10 persones per ací, ja anireu entrant-ne més, s'esperarem un poc, faré jo el cafè mentrestant. Bon dia, Teresa, així estem. Bé, salut. Maria Montes, bon dia. Una alegria, Vicent Nácher Ferrero i Maite Santos Juanes, bon dia. Home, David Vid, el meu company, el professional. Com estàs, David? Marçà, bon dia. Bon dia, com va per Quart de Poblet? Me sentiu bé? M'escolteu bé? Sí? Sí, Maria, llis que dius que m'escoltes bé, no? Molt bé, no sé, esta situació de telemàtica, si ens permetrà fer un recital en les condicions, però evidentment que no en les mateixes que serien en un escenari, però anem a intentar passar una horeta agradable, tots junts. A mi m'apareixen per ací que esteu 20 o 21 persones, però per lo vist fins a que no escriviu alguna cosa jo no sé qui està i qui no està. De manera que, si vos sembla, en un minut comencem. Espero que tots estigueu molt bé. I durant aquesta hora anem a passar per damunt de moltes coses perquè s'anem a situar en una clau poètica. Jo sempre dic que jo visc poetitzat, doncs la veritat és que si aconseguim viure poetitzats n'hi ha moltes coses que podem portar endavant, com per exemple este confinament, gràcies a estar poetitzats i al món dels artistes, havem pogut tirar endavant en moltes coses. Bé, doncs, crec que vaig a començar. Així tenim ja molta gent per ací. Vicent Anyó, perfecte. El nostre cap del gabinet, Maria Montes, David Vidal, Vicent Nácher, Imma Máñez, hola, bon dia. Maria Jesús, bon dia. Maria Luisa, vinga, Imma Barón, també de la Universitat Popular. Doncs, mireu, vaig a començar ja el recital. Vos volia dir que durant l'hora que estarem junts amb l'obra de Carmelina, llegiré poemes d'ella, evidentment, però tot això té una explicació, perquè este matí nosaltres, des del Gabinet de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de València, portem endavant diverses campanyes de promoció de la llengua mitjançant la poesia. Entre elles, uns tallers de poesia recitada que esta temporada, 2019-2020, han versat sobre l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas. I estos tallers els hem desenvolupat a les biblioteques públiques municipals Maria Beneito i Clara Santiró. També hem portat endavant els tallers de Carmelina Sánchez Cutillas
en les universitats populars. Concretament, en el centre de Rovella i en el centre d'Allora. Tot això en col·laboració amb les regidories d'Acció Cultural i d'Igualtat i Polítiques Inclusives. A les professores, als bibliotecaris i bibliotecàries, als talleristes que este matí ens acompanyeu, vos donem la benvinguda. Igualment, al personal que entre el públic estarà d'altres tallers que portem a la Universitat Popular amb altres poetes i altres centres, com ara a la Universitat Popular de Sant Marcel·lí, la d'Orriols, la de Castellar. Segur que tindrem entre la gent, entre les 30-40 persones que estem ja en aquests moments, segur que també hi haurà persones d'estos tallers. I com no, també volguera donar la benvinguda, perquè també em costa que n'hi ha molta o a muntó de gent, de l'Aula de la Paraula de Xirivella. Bé, suposa que vos tinc molt a prop, jo estic ací també a Xirivella fent este recital que anem a començar, però fa quasi 2 mesos que no ens veiem. Benvinguda també la gent de Xirivella de l'Aula de la Paraula, que també està treballant, entre altres coses, a Carmelina Sánchez Cutillas. Bé, doncs, benvingudes i benvinguts a tots, a la resta de gent, de persones que s'estimeu la poesia i que este matí ens acompanyeu. Abans d'entrar en matèria, volguera agrair als meus companys i companyes del Gabinet de Normalització Lingüística, que són Vicent Anyó, Ferran Campos, Teresa Chacón, Rubén Cortés, Emma Martorell i Anna Roelas. Volguera agrair-los el seu treball. Sense el seu treball no podria estar jo així este matí tampoc compartint amb vosaltres poesia ni la resta de l'any fent els tallers. Ells han fet possible que puguem estar junts aquest matí. I tot això, nosaltres, el Gabinet de Normalització Lingüística, depenem de la Regidoria de Gestió de Recursos, que també ha fet difusió de les activitats que estem portant endavant des de fa algun temps. Durant l'hora que anem amb l'obra de Carmelina, llegiré poemes dels seus llibres Un món rebel, Conjugació en primera persona, Llibre d'amic i amada i algun text de matèria de Bretanya. Tot i això, serà del llibre Conjugació en primera persona del que més llegiré. 3 dels 4 tallers que l'han treballat a Carmelina han treballat este llibre més profundament. Per tant, d'este llibre llegiré més poemes. Bé, Carmelina és una poeta, com hem parlat moltes vegades en els tallers, i la gent que la conegueu, que està emmarcada dins del realisme social, com altres poetes valencians, com ara Vicent Andrés Estellés i Maria Beneito, per citar-ne alguns ben coneguts i ben importants. I la seva obra reflecteix poderosament l'angoixa de la dona en aquells anys de postguerra. Ella nasqué l'any 1927 i va morir l'any 2009. Per vincles familiars, estava molt unida a Altea, i això feu que aquesta població de la Marina Baixa fos el seu món inspirador per a la novel·la Matèria de Bretanya. Enguany, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha declarat a Carmelina Sánchez Cutillas escriptora de l'any i ha fet un ventall d'activitats al seu voltant. També saludem si n'hi ha alguna persona de l'Acadèmia o vinculada a l'Acadèmia este matí amb nosaltres. Nosaltres, des de a totes les persones i amb les persones dels tallers, teníem preparats uns recitals que haguérem fet al Consorci de Museus, que haguérem fet a la Biblioteca Clara Santiró i a la Biblioteca de Carmelina Sánchez Cutillas de les Biblioteques Municipals de València, que haguérem fet a la Unió Musical de Sant Marcel·lí. Bé, totes aquestes activitats, òbviament, no les hem pogut portar endavant i el que haguem fet ha sigut arreplegar, fer una replega de vídeos i àudios de la gent dels nostres tallers, dels nostres companys i companyes dels tallers, i amb ells, des del Gabinet de Normalització Lingüística, els meus companys que porten les xarxes muntaran un vídeo amb aquestes gravacions i amb trossos d'aixos poemes
i faran com una mena d'homenatge a l'autora i al mateix temps com una mena de final de treball d'aquest curs tan estrany, d'esta temporada tan estranya que hem compartit. Al igual també ho han fet la gent de l'Aula de la Paraula de Xirivella. I bé, aquesta activitat que avui vos oferim des del Gabinet de Normalització Lingüística d'alguna manera és un recolzament a totes aquestes iniciatives que calia que haguem portat endavant i no hem pogut portar. Però així estem. Bé, el seu primer poemari, publicat l'any 1964, de Carmelina, en plena postguerra, serà Un món rebel. Estem en la dècada del realisme social, com hem dit, i Carmelina, des de la introspecció i l'intimisme, això és una cosa que s'ha comentat molt, perquè moltíssimes persones m'heu dit que la poesia de Carmelina, perquè la comparàveu en la poesia d'altres tallers que hem fet, de Marc Granell o de Sant Andrés Estellers, i molta gent parlàveu i dèieu que la poesia de Carmelina no tenia aquesta vivacitat, aquesta alegria, moltes vegades encara tot i estar en la postguerra de Vicent Andrés Estellers, o les figures quasi de poesia que hi diu juvenil, però que tant així no ho és, però que són algunes figures molt vives també de Marc Granell. La poesia de Carmelina, com sabeu, és una poesia molt introspectiva, una poesia molt intimista, una poesia, com diria el cantautor Andreu Valor, de Cocentaina, no és l'alegria de la huerta. Per tant, cal que nosaltres este matí l'escoltem pensant en eixa dona que tenia una bona posició social, molt bona, però estava veient les conseqüències d'aquella postguerra, les conseqüències, sobretot, en les dones de la seva posició social i en les dones d'altres posicions socials molt més desfavorides, i tot això ho escrivia, tot això ho manifestava a través dels seus llibres. I això és el que avui anem a llegir este matí. Bé, jo vaig a recitar un grup de poemes, ara recitaré un grup de poemes del llibre que estem parlant, d'Un món rebel. Faré un paronet, recitaré un text de Matèria de Bretanya, després recitaré uns textos tot seguit de conjugació en primera persona, un altre relat. Després recitaré uns textos poquitius del llibre d'Amic i Amada i per últim un altre relat de Matèria de Bretanya. Així és que, si és que teniu que dir-me coses, doncs quan faig la lectura de cada grup anem raonant o simplement descansant un poc o d'alguna manera podent canviar alguna impressió, perquè els aplaudiments jo no els escolte en el cas de que hi hagin, però les vostres vibracions sí que les escolte. I estic veient que som 60 persones ja ací i no vos puc donar la benvinguda a tots un per un, solament m'apareix de quan en quan el que acaba d'entrar. Benvinguda a la poeta de Nules, Marisol González, que l'estic veient ara, a Maria Díaz, a Sergi de Riola, a tots vosaltres, a Maria Díaz. És molt bonic veure-vos a tots així. Vinga, doncs anem a començar. Jo vos convide a cafè, el tinc quasi en un termo, però no vos el puc passar. La meva companya Teresa Chacón, quan va fer el cartell d'aquesta activitat, posa uns llibres i un cafè damunt i jo li he fet cas. Vinga, el primer poema del llibre Un món rebel va ser Som la inútil deixalla, i diu així. Som la inútil deixalla del segle de la por, del segle dels silencis malmesos i les paraules closes al recinte sense veu dels covards. Ens varen engendrar junt al foc de la guerra, una nit feta de clams de metralla. Ignorem la vàlua dels qui oxiren, però hem sentit el plany iracund de les mares i l'esglai dels arbres i la terra. Per això ens fèrem homes massa prompte, homes responsables d'altra nissaga. I ara caminem
Caminem amb les mans buides, com un trist escamot de vagabunds, incompresos i rebels, que deixaren plorant llur joventut cremada a la pira dels somnis. És molt els que arrossegaven aquella gent que passaren la postguerra. Si Carmelina nasqué l'any 1927, fixeu-vos quina adolescència li esperava. I tot això ho materialitza en estos poemes. El següent porta per títol Formem una minoria. Formem una minoria. I des del nostre aïllament voldríem humanitzar totes les lleis del món i els homes que han començat a envindreir-se a poc, formem una minoria orgullosa, autosuficient, aliena a la societat incomprensible d'on hem eixit, apartant-nos de totes les seues forces immutables. Formem una minoria de pàries o d'exiliats, però quan arriba la nit ens preguntem, rebutjant els somnis, si tornaríem a trucar les portes dels altres. Però eixa dona que està patint interiorment, sent que les coses li estan vibrant dins del seu ésser, i tot això ho escriu. Fixeu-vos en este altre poema del llibre Un món rebel, que porta per títol Res no em commou, i que diu aquestes coses. Res no em commou, el ritme lent del meu pols. És com si hagués mort un poc a la vida als amics de sempre, que ara un fàstic, que els dóna por quan em veuen fugiser amb mon recapte d'idees. Res no em commou, ni afegeix més cremor a les ferides, ni febre als llavis entreoberts, sols cansament al volt meu. Cansament que em fa caminar com endillunsat i absent, sense haver estat diumenge la vespra d'aquest jorn, ni mai. Res no em commou, però uneix l'esclat de llum amb la fosca, el doi d'aigua amb la secor, l'amagatall dels covards amb el ressò de la gesta. Tot perquè he sentit la crida, he intuït que hi ha altres normes, que hi ha altres lleis, però romandre atansat, embussat als vells paranys. I ara un poema molt curt d'este mateix llibre que porta per títol El riu era una petita mar. Llegiré este i un altre poema del món rebel i deixarem ahir este llibre. Són molt curts. Diu: El riu era una petita mar andarega, un camí d'aigua clar, relliscós, entranyable, el gran mirall de tots els arbres i la riba. Per això t'estimàvem uns quants desarrelats. El riu era la mar dels pobres. Era una mar humil, casolana, petita. Caminava silenciosament, taciturna, i deixava el record trist i amar que escampem per la vida els poetes i tots els vagabunds. Bé, ja ho diu Marc Granell, que els poetes són uns éssers completament inútils, però que són imprescindiblement inútils. La nostra autora, Carmelina, ens parla de que d'alguna manera els poetes som vagabunds. I bé, aquests vagabunds, aquests corredors de camins i corredores de camins portem damunt moltes sensacions. Vinga, anem endavant. Gràcies a Vicent Nájera, gràcies a totes les persones que esteu ací este matí. Anem a continuar en l'últim poema del llibre que vaig a llegir-vos, Un món rebel.
en ell, Carmelina té un moment d'alegria, no? Perquè diu que va eixir als camins a buscar tot això que desitja. I diu: eixiré als camins a oferir-me, galant. Menjaré rossegons amb tots els vagabunds. Parlaré altre llenguatge, fet d'accents més sincers, i beuré el vi aiguat que emborratxa els pobres. Si la butxaca és plena de puntes de cigar, serà un plaer de fum que mai jo no he tastat. Mos amics, els ocells, no fugiran en veure'm, i la pluja, i l'arbre, i la font m'estimaran. Dormiré al paller, si l'estel llau amb mi, però abans cal que oblide este món que ara envolta. I el barret ple de quera que cobreixca el meu cap, primer l'hauré furtat a un espantall alegre. Tot per trobar-hi la llum en uns dubtes, en uns mots que arrossegue amb por des de l'adolescència. Sí, eixa adolescència que a Carmelina, a Estellés, als nostres pares, no? A la gent que va viure aquests anys terribles, 40, 50 del segle passat, aquestes dècades, tant els va marcar. Molt bé, doncs abans de continuar en un relat de matèria de Bretanya, dir-vos que és una sensació distinta, però és una sensació molt, molt bonica l'estar compartint amb tots vosaltres i saber que ahir a l'altra banda esteu tots els amics i totes les amigues que s'estimeu la poesia i que s'estimem per això també entre nosaltres ja fa molts anys. Com he dit, entre els poemes de cada llibre llegiré un relat de l'obra narrativa de Matèria de Bretanya. Eixe camí de retorn a l'infantesa passada a Altea que Carmelina escrigué l'any 1976. Moltes vegades m'ha dit Vicent Anyó que ell l'utilitzava, este llibre, Matèria de Bretanya, com a material quan estava de professor en l'ICE, i moltíssima altra gent en magisteri. Imma Màñez també m'ho ha dit, que conegué Matèria de Bretanya quan estudià precisament magisteri. En fi, moltíssima gent. Esta obra, diguem-ne que va ser un bestseller, va ser un llibre molt, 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 molt llegit, i la veritat és que és un llibre deliciós. Bé, jo vaig a llegir ara un relat que ens situa. És el relat que s'anomena Entre Capnegret i el poble, i ens situa geogràficament en el lloc que vivia quan els estius, perquè l'avi de Carmelina era d'allí d'Altea, i com pujava a les parts i xiqueta, a les parts del poble on vivien els pescadors, on vivien els llauradors, i tot això ens ho explica amb una riquesa de lèxic impressionant. I anem a fer este relat. Bé, abans de començar, volguera que me garantireu que m'escolteu bé. Àngela, Imma, Txelo, Amparo, us veig així a totes. Per tant, m'esteu escoltant bé? Sí? Digueu-me algú si m'escolteu perfectament i continuem. Bé, me tarden en arribar els comentaris. Imagina que si esteu dient que esteu contestant més entre Capnegret i el poble. Gràcies, Neus. Vicent Natcher, Àngela, molt bé, o sigui que m'escolteu bé. Neus, des de Jorcas, a Terol, te tenim, molt bé, fantàstic, la terra de la meua mare. Anem
i de la mare de Vicent Anyó i de moltíssims de nosaltres, perquè és una constant que vingueren molts aragonesos cap ací. Bé, entre Capnegret i el poble. La mar vivia en una badia molt gran. Un dels cantons d'aquella badia que era la casa de la mar s'anomenava la Punta de l'Albir i l'altre cantó el Morro de Tos. I cap al racó dels crestallers de l'Illeta i de l'Illot. La Itana i el Puigcampana eren dues muntanyes punxegudes i migjornenques que de tant mirar-se l'aigua se n'havien tornat blaves. Fent frontera entre el nostre terme i els de Calp i de Benissa, s'alçava la Serra Bèrnia, una frontera de color de pàmpols daurats i de tardor que naixia al coll del Mascarat i arribava a la vall de Tàrbena i estava tota voltada de tossals apegats a les seues faldes com cadeix mamant de sa mare. I nosaltres vivíem com si visquéssim a cavall entre el poble i Capnegret. Al poble, la casa de l'avi i la dels oncles, i a Capnegret, la casa dels pares vora la carretera, però a aquesta banda, i només creuar la carretera, la venta del tio Catalí i mitja dotzena de bancals i de marxes i en acabant la mar. Però el poble estava molt propet i podies anar caminant per la carretera o caminant per la via. Si anaves per la via, t'estalviaves el carrer de la Mar i la costera de la Sèquia i entraves al poble per Bellaguarda, però a mi em feia por per si un cas em topetava amb el tren, perquè la via era un gran cavalló de terra aplanat per damunt i per sobre aquest planer passaven dues bigues de ferro llargues sense fi. Això eren els raïls, i perquè no es moguessin del seu lloc, els homes que tenien compte de la via ficaven de tant en tant mig tronc d'arbre travessat. I els mitjos troncs eren les costelles del camí del tren, perquè estaven clavats als raïls com les costelles que estan apegades a l'espinada. A banda i banda dels raïls, una senderola de terra de 2 o 3 pams d'amplària per on passava la gent. I a mi em semblava que el tren m'agafaria amb les seues mans de ferro i se m'enduria. Aquell qui no volgués caminar, per un quinzet podia prendre la galera del tio Chinelo. Tot el dia amunt i avall de l'olla a la plaça del convent i torna i volta. L'olla era una partida que començava en acabar la de Capnegret i després d'escampar-se pels costats de la carretera de Callosa d'en Sarrià i la casa de la senyora Maria Ribes, mig a mig casa i convent. Perquè hi havia una esglesieta i a l'estiu aplegaven uns quants frares de Sant Francesc que els diumenges deien allí missa i totes les vesprades convidaven a les dones de la contornada al rosari tocant una campaneta que feia veu d'esquella. Els frarets vivien la calor a despeses de l'ama de la senyora Maria Ribes, que es cobrava la caritat a cols d'esquella i a cols de llegó. I si dic això és perquè més de 4 vegades els vaig veure entrecavant-li els bancals a la senyora Ribes, perquè estaven bruix de terra, els frares, i també suant, com a botitxes. Però com que les senyores del poble no ho sabien, sempre parlaven de la labor de apostolado que hace esta santa mujer. Jo li tenia quimera, perquè pensava que ella, la senyora Ribes, era també mig a mig monja i dona, i perquè li brostava una mica de bigot per sobre els llavis, i perquè no li agradaven els xiquets. Al poble hi havia 2 autos que els llogaven, i els diumenges ma mare llogava el de Miquel el Pelut, que ens volia molt,
I nosaltres també el volíem a ell. I en passar uns anys ens salvà la vida a tots, sense saber que ens la salvava. Així que amb l'auto llogat tots els diumenges i els dies que sense ser diumenge era festa, anàvem al poble a missa d'11. Porque así aprovecho el viaje y visito a mi familia, María. Li deia ma mare a la senyora Ribes, a la senyora Miss Moncha, que vos he dit segurament per a justificar la nostra absència de la seua esglésieta. I jo i els meus germans estàvem desvanits per no haver de veure-la, la senyora Ribes. Els meus parents vivien part de dalt del poble i nosaltres pujàvem les costeres corrent i ma mare la pujava caminant a poc i deturant-se per alenar. I totes les dones la saludaven i en acabant li preguntaven: «Senyoreta, que avui són d'ací dalt?» Per les costeres t'hi trobaves bacons i xicotets i gallines i pollastres i xiquets. A l'estiu, les xiquetes i els xiquets més menuts anaven en conill o amb una camiseta de tela que no els aplegava el melic. Eren uns carrers plens de vida i de llum i de moviment, plens de crits i de paraules, de plors de xicons que es barallaven i de cançons de mares dormint els fillets. Per això, no he pogut oblidar res. I recorde que en passar el carrer de la Sèquia i el cantó de la farmàcia del senyor Miguel preníem la costera del Sol. Aquesta costera feia olor de peix i de saladura i per davant de les portes penjaven cortines de sàcia negra i això volia dir que encara érem al barri dels mariners. En acabar, aquesta costera llarga i alcinada feia com un cornialet i començaven altres costeres de més suaus, més rectes o plenes de giragonses. Aleshores ja no sentíem l'olor de peix, sinó de fem i d'alga i d'herba dels conills, i les cortines de les portes eren de llenç gros de llençol teixit a mà, i on s'adonava que hauríem entrat als dominis dels llauradors. Les dones de les costeres li deien a ma mare que què polida estava jo, i a mi no m'agradava gens, car em semblava que polida volia dir grandota, i apretava a córrer empentada per la ràbia i pensant que tota aquella gent era una destrellattada, perquè a les xicones es deien polides, però en veure una bacona de cria amb bones mamelles començaven a dir que quina bacona més guapa, i si es topaven amb un macho xove amb la seva sària plena de càrrega deien que era un macho molt guapo, i els admelers eren guapos i les panolles de Daxa eren guapes, i tot menys les xicones. Si n'hi havia algú dins de casa, les portes estaven obertes de bat a bat, i si no hi havia cap de persona, tancaven, però deixant la clau al pany. I per a entrar, només que havies de dir «Ave Maria Puríssima», com si diguessis el sant i senya a la porta d'un castell i creuaves el llindar i ja hi eres dins. Els meus germans i jo pujàvem costeres amunt, lleugers i alegres, com un estol de teuladins volant per sobre un bancal de blat, i en topar-nos amb algunes dones també ens preguntaven si aquell dia érem d'allí. Per a mi em semblava que no ho preguntaven, sinó que deien «Avui sou d'ací dalt». I era com si ens donassen les claus de la vila. A voltes érem al poble un dia sencer i a poqueta nit a Camp Negret. A voltes romaníem més dies, i si em preguntava quin lloc m'estimava jo més, no sabia contestar, perquè tot allò, la vila i el camp i les muntanyes i la mar, era una part del meu ésser. Després va passar molt de temps, molt de silenci, i ara, les poques vegades que torne per allí, tot em sembla diferent, com si hagués plogut una cendra molt fina sobre els xiquets i els homes d'aleshores, com si hagués plogut una cendra molt fina sobre totes les coses. Bé, este és el relat de Matèria de Bretanya, ja ens ha situat Carmelina en eixa aldea. Bé, estem ja passant l'equador del recital, i és fantàstic
estar així amb tots vosaltres, Rosa Albero, en fi, tots els companys, ara estic veient a Rosa, que ha entrat, la nostra companya també de l'Ajuntament, també hi ha molta gent ara. Entre aquestes 60 persones, a banda de gent dels tallers, gent que va passant pel Facebook i s'enganxa, no?, al veure que el Gabinet de Normalització Lingüística està oferint en directe este recital. Així és que benvinguts i benvingudes els que haveu arribat ara, en este moment, més o menys. Com he dit, vaig llegir a continuació alguns dels poemes del llibre Conjugació en primera persona, que vos sonaran a molts dels que esteu escoltant, perquè alguns o molts d'aquests textos vosaltres els teniu que haver recitat en els recitals que havíem de fer en conjunt i que haveu gravat en els vostres vídeos. Així és que els recordem junts. El llibre de Conjugació en primera persona està escrit l'any 1969 i una de les coses que mostra aquesta relació que tenien com a companys de generació poètica i amics Vicent Andrés Estellés i Carmelina Sánchez Cutillas, a més de Maria Beneito, Joan Fuster i tota aquesta sèrie de persones que compartien tertúlia, és que Vicent Andrés Estellés li fa el pròleg a Carmelina Sánchez Cutillas en este llibre Conjugació en primera persona. Un pròleg que li fa mentre Estellés està a l'illa de Santa Ponsa, o sigui, a les Balears, a Santa Ponsa en concret, on sembla que vivia el seu cunyat, i l'Estellés des d'allí escriu unes notes després d'haver llegit el llibre i parla de la seva amistat amb Carmelina, de la seva poesia profunda, de la seva poesia rebel, la majoria de les vegades, i des d'aquest pensament també ens mostra i ens diu algunes d'aquestes coses que solament Estellés sap dir d'aquesta manera que moltes vegades està quasi, diguem-ne, un poc coberta. Però, per exemple, en aquest pròleg parla que els dos són pràcticament veïns, però que cadascú d'ells viu a una part del riu. És a dir, Carmelina Sánchez Cutillas, la nostra escriptora de l'any 2020 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, he dit que era una dona que tenia una bona posició social, molt bona, i vivia al centre de València, en la part antiga de València, per on està el carrer Avellanes, tots aquests carrers que donaven quasi al riu, en un palau d'una casa senyorial de la seva família. I l'Estellés també vivia al riu, a l'Albereda. La majoria dels poemes d'Estellés, o molts dels poemes d'Estellés, parlen de les bananes del riu, de l'Albereda, de totes aquelles coses. Però, clar, la cosa era molt diferent, perquè l'Estellés vivia a l'Albereda perquè treballava a les províncies i vivia en la casa que li havia facilitat el diari per al qual treballava, que estava allí a l'Albereda, però la casa no era d'ell, i estava allí perquè estava treballant. És a dir, que... I això ho diu l'Estellés, diu que són veïns encara que cadascú a una banda del riu. Carmelina a la part de dins del centre i l'Estellés a la part de l'Albereda, que ja està més a prop d'allò d'Amadeo de Saboya i de Blas Ibáñez, i en aquella època, als anys 50, allí estaria, diguem-ne, tot seria molt diferent, com sabem per l'obra d'Estellés. Bé, una vegada dit això, vaig a recitar els versos, i el primer serà un que porta per títol Conjugació en primera persona. Benvinguts a la gent que aneu unint-se. Ara veig a Daniel Arenas, el professor Daniel Arenas, el poeta Daniel Arenas, el professor que jo volguera haver tingut en batxillerat. No el tingui, però conec a molta gent que el tingué i que avui en dia és poeta. Entre ells, el company Vicent Natger, la bibliotecària de Guadassuar, moltíssima gent. Ell estigué de professor de batxillerat al Gemesí, entre altres llocs, i allí deixà escola. Benvingut, Daniel. Gemma, la meva amiga i companya de Xirivella, benvinguda. Bé, doncs anem amb conjugació en primera persona. Tinc al meu cor un formigueig de versos. Les meues mans formiguegen de versos i me les mire tothora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics i fins i tot tem mossegar el pa i la fruita per no esvanir el formigueig de versos que duc sota la pell i a flor de llavis. Tinc a la gola, al pols, un formigueig de versos i a les cames també, aquestes cames
que pels versos em tremolen tan lleument com si em llevàs de jeure amb un home ara mateix. Bé, i d'este poema passaré a un que és molt conegut, de Carmelina, que s'anomena La nostra rebel·lió, i diu així: torcar la pols sembla monòton, i el drap amunt i avall és groc com tot el cansament que ens vessa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ésser el ferm motiu de la nostra rebel·lió. I en este llibre, Carmelina té una pregària en vertical entre molta que ha recitat els seus versos en els nostres tallers. Vull recordar del taller d'Allora, que recita este poema en concret i que m'han dit d'esta maleta i que des d'ací li envie molt d'ànim i que es recupere molt prompte. El poema és bellíssim i diu: per les històries de por de la infantesa, pel foc i per la flama i per la cendra, per aqueixes ombres de gegants quimèrics, per aquestes ombres d'avui tan estèrils, pels nins de la guerra, pels nins de la fam, per les dones de la tardor, per la sang de totes les dones de la tardor, pel sol, per un amic que estime ara, per l'oblit quan t'oblide el meu amic, i també per mi, pels arbres, per les fulles, pel batec del temps, per les mans obertes, pel vell silenci dels homes, per la grogor d'un llibre, pel vol en semicercle dels ocells, per un grapà de claus, per la fusta, pel fuster, per la creu, per un captaire i per la cançó de batre, pel fang, per la mort, que és una novensana, per tot, Senyor, jo voldria pregar-te, per tots, per tot tinc la fe empenyorada. Tenim l'esperança empenyorada, que millor és Joana. He pensat també en Coral, la nostra companya de l'Aula de la Paraula de Xirivella, que recita tan bé este poema, en aquest accent que té ella tan bonic, del nostre valencià, de Riola. Bé, vaig a recitar algun poema més d'este llibre. Portem ja quasi 45 minuts, així és que anem a ser un poc més àgils. Diu així: jo vaig llegint algun dels vostres missatges. Julio, benvingut. Nàcher, gràcies. Maria Díaz, moltes gràcies. Ara veig que ha vingut també Cristina Renovales, benvinguda. Imma Màllez, el ferm motiu de la nostra rebel·lió, ella referint-se a l'altre poema. Bé, doncs, de vegades, Carmelina diu: ho deixe córrer. M'he buidat de paraules, com qui vomita de matinada en un carreró, amb llum de gas. També haguera plorat si les llàgrimes fossin una cosa disponible ja mà, com la clau de casa, el paquet de cigarrets, un bitllet d'autobús. I ens les poguéssim traure de la butxaca o del cabàs d'anar a la plaça. Ara la meua gola, definitivament, és un camí de suro i els llavis són freds i han començat a clivellar-se com un cànter vell. Que jo ja estava molt farta de... Bon dia, passeu-ho bé, anem-nos-en a la platja, dona'm un bes. Sí, no. Estava farta de les converses lleugeres amb les quals podríem formar un volum en dotzau i encara ens restaria un bon grapà de fulls per fer paperines i omplir-les de tramussos. Clar,
que tot això vol dir que file massa prim i que alguns dies m'ensorra la tristesa. Perquè realment res no em sembla tan ver com un somni o com les flors marcides que guardem anys i anys. A voltes, per trencar el tedi i la rutina, pintaria ninots per totes les façanes i enviscaria arcàngels amb arrop i aiguamel. Però a l'encems em lligue les mans i ho deixe córrer. Quina bellesa en estos versos i quina emoció continguda, la de Carmelina Sánchez Cutillas, veritat? Hola, Joan Antoni de Patraix, el meu company de Treica, el del taller. Benvingut. Recorde cada vegada que vos pense aquell dia que vam presentar el llibre Taller l'any 2003 en la llibreria Casa del Llibre, en el centre de València. Allí estàveu tots els meus companys del taller, 25-30 persones allí sentades escoltant els versos d'aquell llibre. Benvingut, Joan Antoni, moltes gràcies. Ara arriba Carlos Mucarcel, el nostre company Carlos Mucarcel, xilè, que me digué que avui tenia una classe de clarinet o de saxo, no ho recorde bé, però encara ha pogut vindre. Així és que benvingut, Carlos, arribes al final, però encara arribes. Moltes gràcies, Maria. Raül, encantada de veure't per ací. I la gent de Castellar, que ens ha enviat uns poemes magnífics, unes gravacions magnífics de la UPE. Gemma, moltes gràcies. Anem en un poema que jo els he juntat perquè fa moltíssims anys, fa 25 anys, recitàvem un guitarrista clàssic, Pepe Guerola i jo, estos poemes de Carmelina Sánchez Cutillas, i juntàrem dos poemes i fèiem la mateixa música estos dos poemes. Avui no tenim la música, la música aneu a ser vosaltres mentre escolteu. Són els poemes Casolana i Quan ja no puc més, que són dos poemes diferents però que jo vaig a recitar tots seguits. Des de la cuina m'arriba la remor dels plats, de les cassoles. M'arriba el cant suau de la dona que renta el peix sota l'aixeta abans de fer l'arròs. També m'arriba l'olor de les branques d'olivera que cremen a la llar i el cruixir de la porta del rebost. Ara estic al més clos de la casa. Intente d'oblidar-me de tot i escriure versos sapientíssims, però de sobte veig les escates que embruten la roba de la dona que cantava per oblidar els plats, l'aixeta, els peixos. I aleshores comprenc que és impossible evadir-me del món on sóc immersa. Sembrar, multiplicar-se i de tant en tant un llibre de poemes i regalar-lo als amics. O dic, i dient-ho només passe pena, i lluitre entre la salabror i eixes idees que tots emboliquem amb paper de diari. A mi, l'hora tardana del retorn dels carros em sembla la pitjor, quan venen remorosos d'herba i de fang per la drecera d'un capvespre, car és l'hora frontera entre el sopar i l'oci, i em convida a pensar. Arbres, fills, llibres, l'oblit. L'oblit com un ram de liles a punt de marcir-se. Però hi ha que patir amb tota l'elegància, xuclant-se la tristesa, recobrant l'equilibri de les illes que suren per damunt de la mar. I en acabant, quan ja no puc més de tanta boira, m'invente somnis amables, arreplegue roses, trac el cor al sol perquè s'estove i de vegades faig codonyat. Casolana, Imma, sí. Rosa Martín, d'Allora, quina alegria. Tenim ganes de tornar a les tertúlies. José Lozano,
de l'aula de la paraula de Girivella. També des de Benimàmet, José Lozano, quina alegria. Bé, anem a continuar un poc i vaig a recitar dos poemes que nosaltres fa 20 anys, Pepe Guerola i jo també juntàvem, i que avui vaig a llegir a continuació, no exactament com els fèiem nosaltres, però quasi. Era un poema que s'anomena Jo pagaria rescat pel meu silenci, i un altre que s'anomena Per tanta cosa morta, i que a mi sempre, sempre, malauradament, m'ha recordat aquest gran drama que tenim de les morts de tantes dones, veritat? Bé, els poemes, dos seguits, diuen així. Hi ha coses que fa bonic dir-les per primavera. Dir-les amb un llenguatge senzill, d'anar per casa, i el més perfecte equilibri entre la veu i el crit. Clar que són coses meues, sense gens d'importància, pensaments i tot això que no pesen gaire. De vegades, però, les cremaria totes com un castell de fusta per sentir-me més lliure, per saber-me lleugera i amb el cap ple de vent. Després, torne a pensar en elles, en les coses, com si jugara a amagar la tristesa o a fer la rateta amb un espill, i la sang se m'aplama i em creix tant que recobra l'amplària més perfecta d'una taca de tinta. Llavors, jo pagaria rescat pel meu silenci, i a sol post eixiríem tots dos a córrer món, agafats de les mans, com aquells que s'estimen. Però tinc por d'escriure, i no puc deixar d'escriure, per tanta cosa morta, pel mite de la dona, pel treball de la dona, pel dolor de la dona, per tanta cosa morta. Hem pastat la farina presenciant en silenci com queien alguns homes, o tallàvem la rosa que més tard posaríem com emblema del tàlem. I fèrtils com la terra hem repetit la saba sense un crit de protesta, però no és prou encara per tanta cosa morta, per la nova consigna que soterra en la boira aquells petits reductes, per tanta cosa morta, per tanta dona morta. No puc deixar d'escriure. Gràcies, Imma Maria Jesús d'Allora. Bé, i vaig a... Portem ja 50 minuts, vaig anar acabant, vaig a llegir 2 o 3 poemes més de Carmelina i el relat, i amb això acabarem. Vaig a llegir un poema que és molt curt, a mi m'agrada molt, com tots els que he llegit, però este és molt bonic, porta per títol Si el cor fos un calaix. Bé, tenim gent en els tallers que el recita magníficament, no? Tenim a Teresa Gassó, en Allora, en l'òpera Allora, que recita este text, ha recitat este text en eixe valencià de Moixent tan bonic que ja té. Tenim a Consuelo, en l'aula de la paraula, en Xirivella, que també llig este poema. Bé, me sona moltíssima gent que ha llegit este poema i jo faré el que puga. És un poema que també li he escoltat a Imma Màñez i que el borda, veritat, i diu així. Ai, si el cor fos un calaix de fusta vella, dolorosa fusta de cirerer. Això ho pense ara, perquè estic tota sola, arreglant els calaixos del tinell, i els pensaments volen o juguen a volar. El cor fos un calaix, ací el didal d'argent, el raconet, els mocadors, l'ordenaria nugant amb llaços blaus les cartes d'amor. I aquest rosari mínim, de grans mínims negres com olives del cuquello, el passaria després de tant de temps. El teu anell i el meu, si el cor fos un calaix, haurien oblidats, com llauen ara, amb 2 noms que el tedi esborra
a poc a poc. Bé, i este magnífic llibre de conjugació en primera persona vaig a deixar-lo així i vos vaig a recitar dos textos del llibre d'Amique Amada. Aquest llibre que en els tallers que fem des del Gabinet de Normalització Lingüística li vàrem passar a Maria Díaz, de la Universitat de Rovella, i que han treballat bàsicament l'alumnat de Rovella. I que m'imagine que per així també n'hi haurà molta gent de Rovella o alguna gent de Rovella, entre les 60 o 70 persones que estem este matí compartint poesia. Este llibre està escrit ja l'any 1980, és a dir, molt després dels altres dos llibres, però en 1980 torna en Carmelina a eixa poesia social, a eixa poesia d'alguna manera compromesa, a eixa poesia, i ens diu aquestes coses. Anys i més anys. L'enyor és una escletxa, un cànter badat, una porta amb gatera. El meu enyor és una angoixa vertical i em ve dels peus al cap i del cap se'n va a terra. Dels estius recorde un pou vora el parral, dels hiverns els porrats i la costura, i els melons de penjar i algun poema i la dolçor estranya de la canyamel. Dos pardalets, una aguileta... Sí, mare, dos. I pujava la veu per les parets agarrant-se a la calç, reblint les cambres. Vols baratar la joia per la pena d'aquest grapà de plomes grogues i de cartró. Ai, no ploreu, xiquets, no, no ploreu. I ens oblidàvem dels somnis, dels joguets, de la veu, de l'aspra veu que ens estava cridant per dins a ser dones i homes. I un últim poema que vos vaig llegir porta per títol Nadala. És un poema que a la UP d'Allora el recita Susana Moreno. Susana Kreuser recita un altre, n'hi ha diverses Susanes. I Verònica, en concret, una altra companya d'allí, ens recita este de Nadala. Diu: el nin té pixera, i la mare el volca, i s'apreta els mugrons, i la llet brolla. Ja arriba l'hivern i Nadal s'acosta. Paste la pilota i tria els cigrons. Pastisseig de glòria i coca amb llardons, i el foc de la llar alegrant la fosca. I així tornaran barrejats amb la boira els Nadals alegres, quan érem minyons, la nostra nissaga, el caliu, la joia, car res no sabíem, aleshores, de ràbia i de plors. Bé, jo pense que m'he deixat algunes coses, o prou coses, no? Però jo pense que amb això podíem deixar així diguem-ne, el recital, este contacte que hem tingut junts vora una hora. I vos vull agrair molt, moltíssim, estar esta hora amb mi. Porto també, com vosaltres, quasi 2 mesos així a casa, sol, confinat, però no estic sol, gràcies a la poesia i gràcies a tots vosaltres. Hem mantès el contacte amb tots els grups que tenim de WhatsApp, per correu electrònic, per tots pel Facebook, per tants llocs, i sobretot hem mantingut el contacte també mitjançant totes les xarxes del Gabinet de Normalització Lingüística, i com he dit al principi, això els ho deguem a l'equip que formen els meus companys i companyes, que entre altres coses, ara, com veieu, des que estan ells treballant en xarxes, els tècnics de normalització, tenim jeroglífics, tenim travallengües, tenim jocs de paraules, tenim en l'Spoti tenim unes llistes de música, música relacionada amb la cuina, música relacionada amb totes les escoletes infantils, tantes i tantes coses. Així és que molta il·lusió per la llengua,
molta il·lusió pel valencià, per la poesia. Jo content de formar part de tot aquest equip de gent i d'estar amb tots vosaltres, els talleristes, la gent que s'estima la poesia, els meus amics i amigues, i vos dic que el proper dijous, dia 30, el dijous després demà, farem un segon recital. Teníem programats dos recitals, este de Carmelina i un recital de Vicent Andrés Estellés, on recitaré els textos, diguem-ne, més que jo més aportat en els programes, però especialment també estaran els 10 textos que porten els xavals, els xics, els nostres jóvens, a les proves d'accés a la universitat enguany. Les facin quan les facin. Es vindrà molt bé com a complement. Així és que vos esperem ací també el dijous a les 11 del matí. Vos recomanem, vos preguem que feu partíceps a la gent que conegueu, sobretot a professors i a professores, als nostres jóvens, que vegin que la poesia està al seu abast, que el gabinet els se l'apropa i que parlarem del que porten en els seus llibres sobre Vicent Andrés Estellés. I per obrir un poc el gust, vaig a despedir-me de tots vosaltres amb un text de Vicent Andrés Estellés que no recitaré el pròxim dia, però que a mi m'agrada tantíssim. Moltes gràcies a tots, a Neus, a Vicent, a Irene, a tots, perquè la poesia avui està en la meva veu, però vosaltres esteu tots en el meu cor, i això em fa recitar amb alegria i amb ganes. Este poema que vaig a recitar de Vicent Andrés Estellés, ja dic que el pròxim dia no el recitaré, però per als que esteu ací, per als que torneu i pugueu dir-los a la resta de la gent, recitarem, que sapigueu que és un dels poemes que a mi més m'agrada. Per cert, el vaig recitar també com a avís en l'últim recital que jo vaig fer abans del confinament a la Casa de Cultura de Xirivella. Aprofite també per a saludar els professionals del meu poble, a Sanfran, a Maria, a Empar, a totes les bibliotecaris i bibliotecaris de Xirivella i a la gent que es preocupa així per la cultura. El poema s'anomena A Isabel i és el poema que Vicent Andrés Estellés escrigué pensant en la seva dona, en el seu amor, Isabel. I aquest poema en el que ens parla que ell està per la nit sol a sa casa mentre està dormint tota la gent que l'acompanya, els seus fills, la seva dona, i mira aquest instant en una fotografia de l'any 1948, quan ells, Isabel i ell, són nòvios, i ens diu tot el que sent. A mi en este poema hi ha dos versos, a mi m'agrada molt tot el poema, però hi ha dos versos que considere, en fi, me posa la pell de gallina cada vegada, m'aborronen cada vegada que es dic, per la seva bellesa, i que són aquests versos que estan al final i que diuen: dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Me sembla una imatge tan bonica posar el nom d'Isabel en aquest pitxer amb aigua, per a que mai es marcira, no? Que bonic és això. Bé, doncs el poema diu així. He aixecat, mentre escrivia el cap, i amb ulls cansats de la cal·ligrafia, he vist enllà, damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim. El cos és esvelt com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt, de nit, mentre escrivia el cos esvelt i entre papers i fortuïtes de síl·labes, com que a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls, jo t'evoque i et mire aquell instant de l'any 48. Fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig, com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms ara al llit i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar amant, amat per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa i invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coers amb claredats i explosions de mar per un amor que se'ns endú plegats.
secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que havem creuat estimant-nos moltíssim des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel, i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'una olor de gesmils. Dic el teu nom, i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel, i segueix el camí. Moltes gràcies. Fins ací hem arribat. Vos esperem, Miquel Pérez Perelló, el meu company, el guitarrista. Gràcies per estar per ací. Vicent Natcher, a mi també me dona vida veure-vos a vosaltres, sentir-vos a vosaltres. Emília Soler, de la Universitat Popular, gràcies per estar ací. Vicent Tanyó, gràcies, parlem després. Un a cadascú de vosaltres, a tots els companys dels tallers, als companys de Xirivella, a la gent de la biblioteca de Montcada, a la gent de la biblioteca d'Agullent, a la gent de la biblioteca de Xirivella, a tota la gent que ens ha compartit amb les xarxes, moltes gràcies per estar ahí, des de Xirivella, des del Gabinet de Normalització Lingüística, vos donem les gràcies per la vostra companyia i seguim en contacte. El dijous, dia 30, no ho oblideu, vos esperem a les 11 del matí en el mateix lloc. Feu partíceps, si vos ve de gust, a tota la gent que conegueu, molt especialment a professors i a professores. Un bes molt gran, es continuarem veient. Tanque ací l'emissió del vídeo. Bon dia.